Clar, atacar directament tot el que són esports, tant Ciutadella com Mol, com Fornells, ho veiem difícil, que, més que res, que som una família, no? Ara mateix és un constructor, i el constructor va aparèixer per allà, i ningú ho coneix, ningú sap la força que pot arribar a tenir en el Camarga, hi ha molta gent que hi creu, però no és una realitat encara. Llavors tot el que hem fet és anar a cercar esclubs petits, i esclubs petits resulta que són més de la meitat dels amarraments que hi ha a Menorca. I clar, la gent s'anima perquè un club que són 50 persones, 60 persones, s'ajunten entre tots i formen el club més gran de Menorca. Llavors, una volta tenim tots aquests dins el que són les llupeiranes de Menorca a través de Sauret, han començat a aparèixer els pols grossos. No? Que era, pots sou els grossos d'aquí i tal, i anant fent les gestions per incorporar els dos. Clar, hem hagut de modificar una miqueta l'eina, perquè tot això es passa